Agafa, si vols. Has de demanar. Primer un i després l'altre. És a dir, quan acabis me la deixes, si us plau. Què estàs fent, Peter? Estàs tallant el pastís? De qui és l'aniversari? Del Giorgio. És el teu aniversari avui? Li heu cantat? Moltes felicitats! Què fas, Tatiana? Estàs netejant? Tens moltes coses aquí. Tens moltes coses? Un Happy Meal. I què porta el Happy Meal? També teniu les joguines dels metges, si voleu. Està bona la pizza. Agafa el carro. Mira, Nathan, agafa el carro i compres. Quant val? Un euro. Dóna-li un euro. Tres? Diu que val 3 euros. Li has de donar 3 euros. Dóna-li el Tanishq. Digue-li, té Tanishq, que pago. Perdó, té que pizza. I ara ja pots anar cap a casa. Sí. Que em dones un tros de pizza. Moltes gràcies. Està boníssima. Estàs preparant el dinar? Els hi pots portar els plats a aquests nois? Tatiana? Porta-li els plats a la taula. No. Vale. Heu d'agafar plats per menjar. No teniu plats. Hola, senyor doctor. Algú està malalt? Sí. Algú ve al doctor Peter? Sí. És el doctor Peter que et curarà. Mira, doctor Peter, has de curar el Liam. Els dos? Va fer un altre tros. Què li fa mal al Liam? Pregunta-li. Què et fa mal? Què passa? Li fa mal el braç? Sí. Doncs cura-li el braç. Molt bé. Mira, si el té trencat li pots posar el guix. Posa-li el guix. No, jo tinc el pupati. Oh, hauràs d'anar al metge també. Moltes gràcies, doctor. La princesa diu que també li fa mal. Cura la princesa també. Oh, una hamburguesa. Mira, que us porta el menjar la Tatiana. He tenido yo.
Te l'ha donat el Giorgio. Encara estàs comprant? Compres moltes coses avui, eh? Dues pinyes! Bueno, agafa una altra cadira i una altra a la paret. Què li poses, una vacuna? Posa-li la vacuna. Ei, mostassa. Maionesa és això. Sí. Está pidiendo. Aquí, aquí, aquí está. Ponle la crema. Hola. Hola, hola. Hola. Hola, ¿qué vens? ¿Qué em podries donar? Un plàtan, si us plau. Gràcies, ara pagaré. Tingui. Moltes gràcies. Què estàs preparant, Sofia? El pastís. Que li donaràs un trosset a algun nen. La Sofia s'està preparant el pastís. Tens molts diners, eh? A veure els diners. Pots comprar moltes coses. L'estàs preparant tot sencer? Què li passa a la princesa? Fa mal al braç. On està? On està? On està? Aquí està. Aquesta. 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 Oli. Estan bones les patates. S'ha desmuntat tota. Ah, que la vols preparar diferent. Pastís. Però aquí dins van les patates, eh? El pastís no va aquí dins. Ara estàs curant a la Tatiana? Moltes felicitats. Digue'm, no tiris. No tiris.